L'Arxiu Fotogràfic de Barcelona és un centre del sistema municipal d'arxius que aplega un fons de més de 2 milions de fotografies. Va ser creat al voltant del 1930 dins l'Arxiu Històric de la ciutat i a partir de 1993 aplega diversos fons municipals de fotografia, el fons del Servei Fotogràfic de Museus, el fons de l'Oficina Tècnica d'Imatge, i de fet recull imatges de la ciutat en suport fotogràfic des dels orígens de la fotografia el 1839 fins pràcticament a l'any 2000, als inicis de la fotografia digital. D'alguna manera, l'arxiu fotogràfic, a part de ser un reflex de la imatge de Barcelona recollida en fotografies, és també un testimoni important dels fotògrafs que han treballat a la ciutat de Barcelona i que han acabat donant o cedint els seus fons a l'arxiu municipal. A veure, ara estem al laboratori de conservació preventiva de l'arxiu fotogràfic i aquí una mica és on es fan les tasques bàsiques de conservació del material un cop arribat a l'arxiu. Els positius, per exemple, quan arriben, doncs són netejats en el cas que sigui necessari i posteriorment són guardats normalment damunt d'un suport secundari rígid i aguantat amb cantoneres i això ficat a dins d'una funda de polièster que permet la seva visió sense que tingui cap perjudici en quant a tacte i coses d'aquestes. Un altre exemple, per exemple, serien com poden arribar aquí les caixes amb negatius, amb plaques de vidre. Això seria una capsa amb material negatiu de l'època. El que es fa és es neteja la placa amb aigua i alcohol, amb cotó, acuradament, mirant que no toqui la part de l'emulsió, i després amb unes fundes d'aquestes es guarda la placa a dintre d'una funda de quatre solapes. Aquest material s'identifica aquí damunt amb la signatura que només tindrà aquesta fotografia i passa després a guardar-se a dintre d'unes capses també dissenyades expressament per aquest tipus de material. Aquestes serien, diguem, les feines bàsiques que es fan a l'arxiu. Estem en el laboratori de reproducció de l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona. En aquest espai és on totes les fotografies, tots els originals, siguin proves positives o siguin negatius, de vidre o de plàstic, es reprodueixen bé per les comandes que fan els consultors o sigui per ús intern. Bona part de la reproducció també es fa en el laboratori. Jo sóc el tirador d'aquí l'Arxiu Fotogràfic també i els negatius, doncs, dels negatius allà se'n fan doncs, tiratges. Bé per exposicions, que llavors es treballa amb uns papers molt, que són molt, molt bons, o bé per treball, a vegades, doncs, que també es fa doncs, amb paper més senzill. De fet, aquí seria l'espai on d'alguna manera la fotografia tanca el seu cercle. Des del moment que es va crear, fa 100 anys o fa més, fins que torna a veure la llum pública.